Leo Adrià Biosca, el campió del món de les arts marcials, un alcirell que deixa huella. Des de xocotet, Leo Adrià va mostrar una fascinació única per les arts marcials. En 1997, després de molt insistir, els seus pares van accedir a apuntar-lo en les classes de karate. Però un cop de sort, apenas una setmana després, va arribar un mestre excepcional, José Navarro Zaonero, alumne dels legendaris Sinany Romero de València. En aquells anys, els entrenaments eren estrictes i alguna cosa el va marcar profundament a Leo. Una anècdota que ell recorda amb claretat va ocorrir durant una classe on es va despistar i la seva senell li va aplicar un contundent colp en l'estómac. Malgrat el dolor, es va alçar, va continuar entrenant i va prendre una valuosa lliçó sobre la disciplina i la concentració. La seva trajectòria dins de lo que són les arts marcials es va sorprendre. En 1985 va obtindre el cinturó negre de la modalitat de Kyushukai, després de superar un duríssim examen en la Paticosa, on entrenava durant 5 dies consecutius sense descans. 3 anys més tard va aconseguir el cinturó negre del kickboxing. Al llarg dels anys ha aconseguit el quint dan en les dues disciplines i és entrenador nacional, seleccionador i membre d'importants comitès internacionals. En quant a competències, el seu currículum és impactant. Des dels 16 anys va participar en tornejos d'alt nivell, enfrontar-se als millors del món. Ha guanyat campionats d'Espanya i es va posicionar en el top 32 en un mundial i va ser campió també del prestigiós campionat All America en Costa Rica. En l'any 1205 va conquistar la Copa del Món Màster en aquesta disciplina i en aquesta activitat del kickboxing. Però el seu èxit més destacat i que plena d'orgull a la ciutat d'Alzira és haver-se coronat campió del món de kickboxing, sent l'únic alzireny esportista que ha aconseguit aquest títol. A més de les seues victòries, Leo ha viatjat al Japó per a entrenar en els millors dojos del món, absorbint d'ells no sols les seues tècniques, sinó també la seva filosofia i cultura de les arts marcials d'aquest país. Leo Adrià no sols és un campió, és un exemple de dedicació, esforç i amor a la seva disciplina. La seva història no sols inspira als que avui l'envolten, sinó que posiciona Alzira en el mapa mundial de les arts marcials. En l'actualitat, el seu testimoni l'ha replegat la seva filla, que està aconseguit unes metes molt altes en aquest difícil esport que és minoritari i no és molt conegut per tots els alzirenys. Mentre Leo dirigeix amb molt èxit el seu gimnàs, entrenant a molts esportistes que estimen les arts marcials. Un deportista alzireny que mereix un reconeixement i per això des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira volem a través d'aquest vídeo reconèixer l'esforç d'aquest alzireny que mereix també ser recordat en tots els àmbits de l'esport alzireny.